La plataforma per la defensa de l'ensenyament públic ha reunit al voltant de 1.000 persones en Torrent per tal de protestar contra la política del govern valencià en matèria d'educació. Representants sindicals dels alumnes i professors han demanat la dimissió del conseller d'Educació, Alejandro Fondemora, per la seva gestió en l'aplicació de l'assignatura Educació per a la ciutadania. Una posició tan autoritària com la del conseller, que davant dels problemes que ell mateix ha creat en ciutadania se limita a amenaçar-nos amb sancions si no complim estrictament les seues instruccions, no és la posició d'un governant demòcrata, d'un governant dialogant, i d'ahir que efectivament al final el clam siga demanar la dimissió d'un conseller que se mostra incapaç de parlar amb ningú. Amb tot, els convocants han insistit que hi ha altres motius que els porten a mobilitzar-se també i que, segons expliquen, tenen a veure amb les deficiències amb què es troben en el seu dia a dia. El tema de l'educació per la ciutadania ha sigut el principi de la confrontació de l'administració amb tota la comunitat educativa, però en el fons de la qüestió i totes les mobilitzacions que ha hagut en la setmana passada i el mes passat ha sigut per la situació de l'escola pública en la comunitat valenciana, en el País Valencià, i que s'ha llegit en el comunicat, per exemple, el problema de les barracons, la insuficiència de les plantilles, la ràtio infantil i la incoherència del problema de l'anglès que s'està intentant donar en l'educació per la ciutadania contra la comunitat educativa, l'ha demanat en les dues llengües, en valencià i en castellà. Jo penso que més de 1.000 persones, segur. Continuaran les mobilitzacions fins que arriba el moment en què decidisquen que hem de negociar. Hauríem de negociar una eixida. En principi la retirada està clara, la retirada de lo que seria la llei, l'ordre d'educació per a ciutadania. Però a més d'això, o a banda d'això, sentar-se a negociar en el Consell Escolar Valencià i atendre solucions a tot l'ensenyament públic, que és un desastre absolut. Les protestes també han tingut lloc en altres municipis de la geografia valenciana.